amics, benvinguts. A les jefatures de l'Estat, a les forces de seguretat de l'Estat, hi ha dos mites preeminents. Són els de la masculinitat a ultrança i també un altre mite que té molta importància és de les jerarquies. Aquestes seran els dos punts angulars de la nostra conversa d'avui amb el convidat que vos presentam a continuació. 2002. La revista Zero treu en portada la foto d'un jove amb mirada lleugerament irònica i amb un tricorni, amb aquest titular: Joan Miquel Perpinyà, soc guàrdia civil i gai. A pàgines interiors el presenten com un home enèrgic amb idees molt clares. Un guàrdia civil d'avui en dia que, a més, és gai, té parella i parla amb total claredat sobre alguns aspectes poc democràtics de les forces de seguretat de l'Estat. També diuen d'en Joan Miquel Perpinyà que és un home honest, un home amb integritat. Pot ser una espècie en vies d'extinció que defensa la necessitat d'uns sindicats que protegeixin els guàrdies civils. Després tenim el Joan Miquel que opina als diaris i revistes, que no escatima qualificatius a l'hora de denunciar les malalties de la institució on fa feina, una de les quals pot ser la més important, és un despotisme il·lustrat que, segons ell, campa entre els alts càrrecs del cos. Realment, ser gai i reivindicador sindical semblen ingredients suficients com per a que qualsevol sigui marginat dins d'una institució com és la Guàrdia Civil. Però Joan Miquel Perpinyà ha aconseguit que la seva veu no siga silenciada. Joan Miquel Perpinyà, bon vespre. Molt bon vespre. Vostè ha aconseguit que la seva veu no sigui silenciada. I això dit a la Guàrdia Civil, per ser clars, és difícil, no? Jo no sé com ho ha fet. Bueno, no és fàcil, és una institució molt tancada on els drets fonamentals estan molt restringits i un d'ells és la llibertat d'expressió i a vegades és un exercici de, en fi, un bocí d'agosarat, no? Però jo crec que quan té determinació i un té raó, creu que la té, pot anar a expressar la seva opinió allà on faci falta. Perquè vostè sap que si Joan Miquel Perpinyà, si en lloc de néixer on va néixer, hagués nascut a Granada i hagués estat poeta, en la Guàrdia Civil ho hagués tingut molt difícil. Com va poder entrar un cos que significa una miqueta l'Espanya negra antilorquiana, tot aquell món que té una iconografia tan nefasta per la història d'Espanya? Com així no va anar a un altre cos de policia i va anar precisament en aquest? Bueno, jo no estic molt d'acord en que sigui una iconografia nefasta per la història d'Espanya. Té una part de la seva història molt dolenta, però també té una història, i per aventura la més recent, molt millor, no? Miri, jo sempre he volgut ser guàrdia civil, de ben petit, vull dir, jo on tenia 16 anys ja vaig començar a preparar les oposicions. I si me demanes per què no ho sé, perquè jo no tinc família dins la institució i no sé ben bé per què, no? Però sempre em va interessar aquesta feina, coneixia la feina de la Guàrdia Civil i sempre la vaig voler fer. I a partir d'aquí, en els 18 anys vaig ingressar i aquí és on estic ara. Consti que quan han dit iconografia nefasta, ens referem a els icons. Perquè llavors la tasca de la Guàrdia Civil és una altra cosa, però sí que és iconografia, la imatge que el cinema utilitza, fins i tot la pel·lícula de l'època, quan comença amb un gag de dos guàrdies civils que significa una mica d'aquesta Espanya negra i profunda. No hem de confondre. Efectivament. No m'agradaria que la gent pensés que dèiem que ha estat la història de la Guàrdia Civil o que ha estat les seves tasques i accions, que són indubtablement valuoses, però sí iconografia, és a dir, el gest general dins la història. Sí, efectivament, dins qualsevol institució de l'Estat, i més un cos de policia, la gent sempre se queda en lo dolent abans que en lo bo, no? Lo bo és quotidià i lo dolent marca moltíssim. I és vera que la Guàrdia Civil ha protagonitzat exercicis nefastos per la història moderna d'Espanya i no hem d'anar més enfora que anar en el 23F, no? Vull dir, és paradòxic que ho protagonitzés la Guàrdia Civil, no? I vull dir, això forma part de la història de la Guàrdia Civil. Això va ser una mala passa per vostès, pel cos de la Guàrdia Civil, que és pogut ser un militar, i van col·locar qualque cosa, una persona d'aquesta branca, de les forces de seguretat de l'Estat? Fixi's que la majoria dels guàrdies civils que van anar al Congrés hi van anar enganats. Enganats absolutament. I vull dir, una vegada més, l'extrema dreta d'aquest país es va apropiar de la Guàrdia Civil, d'una institució que fa un servici útil a la societat per imposar la seva voluntat o per atemoritzar i en aquest cas per intentar que la democràcia no avançés. Això va ser una mala passada terrible i fixi's que encara avui pagam un preu per tots aquests errors, no? Diuen, vostè me corregirà si no és cert, que el ministre Acebes, quan hi havia tot aquest tema dels gais a les casernes de la Guàrdia Civil,
que li va dir el director general que tenia aleshores, el senyor Valdivieso, li va dir, mentre jo sigui ministre no habrá maricones en los cuarteles. Quasi contundent, per cert. No sabem si estava enterat de lo que té dins els quarters, perquè potser no hagués hagut de passar per la pedra, no? Però... I que al mateix temps el senyor Valdivieso, com va passar l'11 11M, atemptat de Madrid, li va dir repetides vegades al ministre Acebes que no hi havia, que no era ETA, i que ell va seguir insistint. Sí, És veritat, és vera, això? Això m'ho va confessar el propi senyor Valdivieso, amb qui jo ara mantenc certa relació cordial. Vostè l'aprecia, senyor Valdivieso, se llegeix entre línies del que diu d'ell, no? Sí, jo penso que ha estat un polític molt valuós i jo crec que per ventura hagi estat el millor director general de la Guàrdia Civil a la història d'Espanya. Així com tenim molt clar qui era el pitjor a l'època moderna, jo penso que en Valdivieso ha estat un polític molt de centre, a pesar que era destacat dirigent del PP, però és una persona molt, molt moderada, molt de centre, i crec que les passes que s'han donat amb ell capdavant de la Direcció General de la Guàrdia Civil són importants. I aquestes confessions ell molt les va fer quan ell ja no era director general, i deixa molt clar també un poc la postura política del senyor Acebes, que ara mateix és secretari general del Partit Popular, i és un fet incontestable que ell és la cara més dura del Partit Popular. I en aquell moment, quan el senyor Valdivieso li va comentar a vostè que el senyor Acebes havia dit això, mientras yo sea ministro no habrá maricones en los cuarteles, què li va contestar el senyor Valdivieso? El senyor Valdivieso sempre ha estat molt valent i li va dir que era una competència del director general, perquè era efectivament una competència seva, era modificar un ordre general per eliminar una discriminació evident i anticonstitucional per les clares, i el director general, amb un exercici de valentia, li va dir que ell era el director general i era competent per modificar aquest ordre general i que així ho faria. I efectivament així ho va fer. I en Valdivieso me comentava que ell d'ençà d'aquest dia ja no va tornar a xerrar mai pus amb el ministre directament. Per tant, jo me crec la versió d'en Valdivieso, no tingues per què dubtar de lo que m'ho va dir. Clar, naturalment. Però vostè sempre ha estat també en aquest ofici per vocació, ho diu a diverses entrevistes, publicades a la revista Zero, em vaig portar d'aquí, amb aquest titular tan contundent, sobretot quan no hi havia hagut mai un titular així, soc guàrdia civil i gay. Quan va tornar a la seva feina aquest dia, quan havia sortit la portada d'aquesta revista, com va ser rebut pels companys? Per aquells que fingeixen que no passa res, per aquells que també són gais i mai han estat recolzats per una valentia com la seva. Com va ser, el recorda aquest dia? Sí, el record perfectament, perquè a més va ser un dia, per jo va ser molt guapo, perquè jo entrava a les 2 de l'hora baixa, aquell dia normalment a les 2 ja s'està fent el relleu i ja no hi ha ningú, i aquest dia hi havia tothom del turno de matí esperant. Ja tenien la revista, els corters, supos? No, però havien vist... No, perquè aquí... Havia sortit per la premsa, de telediaris. I van distribuir-se, però va ser molt curiós que ells varen esperar i ens vàrem anar tots junts a prendre un cafè en el bar de la comandància, però ja va ser un acte que jo he estimat sempre molt, perquè va ser un recolzament. Jo tenia, no li puc enganar, que jo tenia por del que podia passar aquell dia, no? És natural, és natural. Efectivament. I li vull contar una anècdota. Just després de venir de prendre el cafè, em varen cridar de Madrid. Era el cap de premsa del director general, on me demanava que aturàs d'anar pels platós, que això no era bo i que, en fi, i jo, en fi, un poc amb les amenaces que a més són habituals i normals de la Guàrdia Civil, però jo vaig dir que, en fi, me va demanar més si jo tenia permís per fer això, i jo li vaig contestar que per xerrar de la meva vida privada no havia de ter permís de ningú, això no ho diu la Constitució. Ha dit amenaces i advertències habituals en la Guàrdia Civil. Això m'he d'aturar aquí perquè m'ha resultat interessant comentar això. A dins la Guàrdia Civil hi ha amenaces i coaccions habituals? Jo sempre dic que la Guàrdia Civil ha estat construïda damunt d'una estructura basada en la por, amb el règim disciplinari, en l'aplicació de les lleis penals militars, que a més són severíssimes. I la gent obeeix per pur por, no perquè pensi que allò que se li està manant és el correcte i és el que ha de fer. No raona si l'ordre és correcte, sinó que sent pànic a les represàlies de la jerarquia, per dir-ho clar. Efectivament, i a més la pròpia institució i el model militar d'un cos de policia militar, que és ja un poc esquizofrènic, potencia que un no raoni, vull dir, un ha d'obeir i ha d'obeir i punt. I a més, a vegades jo penso que quan més beneit és un, o més s'hi fa,
estan més valorats per la pròpia institució. Fixi's si el que li estic dient és dur, no? Però l'amenaça a l'aplicació de les lleis disciplinàries o la presó o els arrestos és quotidià. És quotidià i ho veiem. I a més l'aplicació del règim disciplinari és absolutament excessiva. Coses que no passen en cap altra institució de l'Estat passen a la Guàrdia Civil. Potser sigui necessari que passi allà perquè hi ha de ser una institució especialment dura i fèrrea que no pugui permetre cap debilitat ni cap dubte dels seus... Seria justificat això o és una cosa arbitrària? Doncs miri, quan se dona un poder quasi autàrquic a comandaments, mitjans inclús, és fàcil que hi hagi abusos d'autoritat. I aquests abusos d'autoritat duen una altra sèrie de problemes, com que la Guàrdia Civil ara mateix sigui el cos de policia amb més índexs de suïcidis i de baixes psicològiques que hi ha a Espanya. La Guàrdia Civil és el col·lectiu, m'està dient, amb més índex de suïcidis. Efectivament, nosaltres duplicam la taxa normal de suïcidis en el resta de la societat. I com s'explica això, Joan Miquel? Doncs miri... Com és possible? És mal d'explicar, però jo vaig participar en un grup d'estudi que va a la Direcció General l'any 2003 i l'explicació era que s'havia de suavitzar el règim militar que hi ha a la Guàrdia Civil. Perquè se fan feliços, vostès, els guàrdies civils, no tenen un mínim de felicitat com per aguantar seguir vivint amb aquesta jerarquia? Miri, la feina de policia xoca radicalment en l'obediència cega, perquè un policia ha de poder raonar. Un policia ha de tenir iniciativa en el servici. No té res que veure amb un militar, amb un soldat. I això, la Guàrdia Civil manté un model de policia militar pròpia de fa 160 anys, no pròpia d'avui en dia. De fet, els cossos de policia militars que hi ha a la resta d'Europa són 4 més, i els altres han rebutjat radicalment aquest model. A Espanya el que passa és que encara vivim amb un complex, jo crec que és el preu que nosaltres pagam per la democràcia, un poc el del 23F, no? Un preu que reparteix un poc de la seva vida privada, que és cap i la fi la vida que vostès radicalment, noten. perquè ha de pensar que el model també està basat en les cases Corter, que són una manera de militaritzar inclús la vida privada i la vida personal dels guàrdies. Perquè això li anava a demanar abans, perquè quan vostè va sortir, quan en Joan Miquel Perpinyà va sortir a la premsa nacional i europea, europea també, perquè va ser el primer guàrdia civil que se va declarar gay, va ser en relació, va ser tot d'un company que havia demanat per compartir la caserna, la casa, amb el seu nòvio. Clar, en aquell moment allà hi va haver un moviment de peces important, no? Sí, va un terratrèmol molt gros dins l'institució. Això és evident. I van cedir molt aviat. Va trobar tothom. És dir, tot d'una van fer un comunicat que deien que sí, que ho podien fer. Quan tant d'anys havien estat tan arcaicament tancats a les mateixes concepcions. Efectivament. Miri, si jo ara quan me demanen com va ser possible que allò succeís, encara me faig creus. Encara me faig creus perquè la veritat és que és dificilíssim. De creure que allò va passar en 3 dies, no? Però també li dic que era una pressió social impressionant contra la institució, demanant un canvi i no se podia evitar. Per tant, la institució va ser molt llesta també en acabar amb aquest problema, en concedir això, perquè a més era una discriminació evidentíssima i sabien que ho perdrien els tribunals amb un desgast enorme per el partit que governava en aquell moment en majoria absoluta, a més, no? I per tant van concedir això. Però si ara un pensa, jo quan vaig ingressar a la Guàrdia Civil m'ho vaig sentir, que hauria parelles d'homosexuals i de lesbianes en els corters visquent en tota normalitat, jo no li dic que se casassin, això encara m'ho hagués cregut menys, però si m'haguessin dit que això podria passar, no m'ho hagués cregut. Encara així tot, abans ho ha esmentat vostè, com és la vida d'una caserna de la Guàrdia Civil, m'agradaria que en Joan Miquel m'ho expliqués un poc, perquè gay o no, o una parella heterosexual, o el que sigui, ho té una mica difícil, per això que ha dit vostè, però una miqueta s'intromissió a la vida personal de cada un. Sí, efectivament. Vostè ha de pensar que si té un problema, vostè s'imagini, o qualsevol de la gent que molt veu a casa seva, s'imagina que tenen un problema amb un company o amb un superior a la seva feina, no? Bueno, doncs aquell és mal rotllo, i si me permet l'expressió, dura mentre un està a la feina, però tot el que se'n va a casa seva ja no passa. Ja queda fora. A la Guàrdia Civil això no passa. A la Guàrdia Civil el mal rotllo queda dins la feina i de fora. I per tant la pressió, o moltes vegades els abusos d'autoritat,
tenen la seva continuïtat a la vida personal, inclús en la família, amb els fills, amb la dona, amb la seva parella en general, no? La vida dins una casa corta és terrible, és terrible. I jo, per exemple, estic absolutament en contra de l'existència de les cases corter. Malgrat això, he de reconèixer que hi ha llocs a tota Espanya, llocs determinats d'Espanya, que és necessari que hi siguin, no? Li podria xerrar de Navarra o del País Basc, per circumstàncies molt desgraciades que tots coneixem. Però això no vol dir que aquell model que se fa just per pal·liar una situació greu s'hagi de traslladar a llocs com a Mallorca, per exemple, o a les Balears, que és un model, inclús fixi's, el senyor Fraga Iribarne ja es va mostrar en aquell moment contraris a l'existència de cases corter, dient que era una cosa antiquíssima i que això s'havia de revisar. I per tant, això tothom pot veure que era així. De fet, perquè la Policia Nacional no té cases corters? Perquè vull exigir a una persona que visqui allà on fa feina, a més amb un règim militar, és una cosa... És un poc monacal, no? És com un convent tancat. Sí, jo sempre he pensat que la Guàrdia Civil ho és un poc. Bé, vostè va publicar, abans han qüestionat una miqueta el ministre Aceves, que va dir que no habrá nunca maricones en les fuerzas de seguridad, i ara li toca rebre una miqueta el PSOE, perquè també hem de... Com que tots fan, tots han de rebre, no? Dic jo, una sospita privada, no? Però vostè el 26 d'agost de 2005 va publicar a l'edició nacional del diari El Mundo, ho dic textualment, va dir la gestió del PSOE quant a la Benemèrita està plena de forats negres. Un d'ells, el nomenament del general de l'Aire Carlos Gómez Arruche com director general de la Guàrdia Civil. Per què això? Per què aquesta polèmica? Què significava? Que encara és aquest nou director general de la Guàrdia Civil. Sí, miri, a mi és que no m'agrada ser-me tampoc amb una persona que jo considero totalment desafortunada, perquè jo crec que li han jugat una molt mala passada posar-lo en el front d'una institució com la Guàrdia Civil, no? I vull dir, la seva gestió està plegada d'ombres perquè no està fent absolutament res. Nosaltres ara iniciem una campanya aquests propers dies sobre que els guàrdies civils, un col·lectiu de 79.000 persones, no han notat el canvi de govern, per més que ells s'inflin la boca dient que ells són el millor pels treballadors. Perdoni que l'interrompi, que sigui frívol, però és que ho he de fer. On estaven vostès quan van nomenar en Roldán? Aleshores, si aquest senyor no feia res, millor que el que feia en Roldán. Posant-nos ja un poquet despertant tot el frívol, però on eren vostès quan van nomenar en Roldán? Ningú va fer un seguiment d'aquesta tasca absolutament reprovable, com s'ha demostrat. Què va passar amb això? Miri, nosaltres realment ni siquiera l'associació existia com tal, Estendre Luis Roldán. Estendre Luis Roldán va sorgir el que és el precursor de la nostra associació actual, que era el sindicato clandestino de la Guàrdia Civil, i moltíssims de guàrdies van anar a la presó, i molts d'ells van ser expulsats per la política de Luis Roldán, vull dir, de tolerància zero contra el sindicalisme dins la Guàrdia Civil o l'associacionisme. Però també li hem de donar les gràcies a en Roldán, que just per el que va fer, nosaltres vam aconseguir que se legalitzés l'associació amb un nom que era Coordinadora Pro Perjudicados por la Gestión de Luis Roldán, perquè és evident que els primers perjudicats per la gestió d'aquell home que va delinquir tant i tant va robar inclús fins als nostres orfes, érem nosaltres mateixos, no? Però es ve que el govern socialista va haver d'acceptar la inscripció en el registre d'associacions de la primera associació de Guàrdia Civil, que al cap i a la fi ha acabat sent l'associació unificada de Guàrdies Civils. Però el que en Roldán va ser nefasto. I jo faig una comparació en aquest article que vostè ha anomenat de que és mentida que el Partit Socialista tingui aquesta facilitat per equivocar-se en el nomenament dels directors generals de la Guàrdia Civil. Se va equivocar terriblement amb en Roldán i sí, no tenia títol, no tenia res comprovat. Si un pobre desgraciat o desgraciada que se'n vagi a cercar una feina li demanen els 30.000 títols i ho comproven en lupa, i resulta que un personatge tan important com el director general de la Guàrdia Civil, en Roldán, no tenia res del que havia dit, això no se podrà explicar mai, això, Joan Miquel.